qualsevol democràcia hi ha de poder haver un ús legítim de la força emparada per aquesta mateixa democràcia. Això passa a tots els països avançats del món. I les policies dels països i dels sistemes democràtics són policies que, emparades en aquest sistema democràtic, poden haver de, en algun moment, utilitzar la força per garantir causes majors, per garantir béns superiors. I el funcionament de les institucions del nostre país, el funcionament del Parlament de Catalunya, és una causa major, és un bé superior, perquè aquí radica l'essència, insisteixo, del nostre sistema democràtic. Potser és un sistema democràtic imperfecte, i amb això acabo. Potser sí, però fixeu-vos una cosa. Jo, com a president del país, i coneixent segurament una part d'aquestes imperfeccions, i això que diré ara val per nosaltres i val per qualsevol altre sistema democràtic del món, jo, com a president de Catalunya, prefereixo una democràcia, encara que sigui imperfecta, com segurament ho és la nostra, abans que el caos violent en què ens hem trobat avui. Entre un sistema democràtic que pot ser imperfecte i el caos violent que avui s'ha instal·lat a les portes del Parlament de Catalunya, jo em quedo personalment, i crec que molta gent d'aquest país es queda també amb aquesta democràcia, que pot tenir les seves debilitats, que pot tenir en algun moment les seves esquerdes, que pot tenir les seves mancances, però que garanteix molt millor l'exercici dels drets i l'exercici de les llibertats i la veu de tothom, que no pas un grup de gent que actua amb aquesta coacció i amb aquesta violència. No sé si per part vostra hi ha alguna